Tenim el cel gris, ennuvolat. S'han registrat les primeres precipitacions durant la nit matinada i primera del matí. Són els primers símptomes, els primers canvis de temps que notem d'eixa borrasca que es troba situada a les costes de Portugal i que comença a enfriar franges de núvols sobre la Comunitat Valenciana. Ha fet que les temperatures mínimes pujaren esta nit en punts de la costa, temperatures que en algun observatori, sobretot del litoral de la meitat sud de la Comunitat Valenciana, no han baixat des 23 graus i a la meitat nord trobem també temperatures entre els 20 i els 21 graus. A les comarques més centrals i a una part de les comarques de l'interior, les temperatures mínimes han quedat entre els 15 i els 19 graus i només de forma puntual a l'interior, a la zona alta de l'Alt Palància, trobem valors al voltant dels 12, 13, 14 graus al Toro, Barracas i Gérica. Situació meteorològica marcada per eixe canvi. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com els núvols més compactes es troben al sud-oest i a l'oest de la península i envien eixa franja de núvols que fins i tot este matí ha deixat algun plogim de caràcter dèbil inapreciable. Caldrà esperar esta vesprada perquè els núvols puguin arribar a les zones més interiors, més compactes, més tancats i més actius i descarreguen alguna pluja, preferentment sempre afectant les comarques de Ponent, de València, de Castelló i d'Alacant, i algun plogim, algun ruixat també podia caure en punts de la costa al llarg de la vesprada, a poqueta nit, però serien coses molt poc importants. Avui, les temperatures màximes baixaran després d'haver pujat les mínimes per la presència de núvols. Les temperatures màximes, com a molt, en algun observatori s'acostaran als 30 graus, perquè tot i que tenim el dia en gris i ennuvolat, també podrem veure alguna ullada de sol. Demà seria el dia més inestable. Tenim una franja de núvols que entrarà en direcció sud-oest-nord-est per l'interior de la Comunitat Valenciana. Hi ha alguns models de precipitació que donen registres entre 30, 40, fins i tot 50 litres per metre quadrat en punts de la comarca d'Esports, Recoda de Muf, la Plana d'Utiel-Requena, conforme se n'anen cap a les comarques més centrals de Castelló, València, interior d'Alacant, les pluges poden quedar al voltant des 10-15 litres i en punts de la costa, si arribem a 5 litres per metre quadrat, ja podrem donar les gràcies. Situació meteorològica, que si van complint-se les previsions, anirà estabilitzant-se de cara al cap de setmana, els núvols es dissiparan la matinada de divendres a dissabte, encara quedaran alguns núvols, potser algun ruixat, però tant dissabte, diumenge com dilluns, esperem un ascens de les temperatures i com a molt que pugui caure algun ruixat. Això sí, de caràcter dèbil a les zones de més al nord i en punts de l'interior. Thank you.